tots i a totes, avui ja és dijous, queda poquet per a que acabi la setmana i anem a començar per els temps verbals. Què és això? Són les accions que passen abans en el passat, ara en el present o després en un futur. Per exemple, si ahir vaig menjar macarrons és passat, avui menjaré pizza, per exemple, i és present perquè ens està passant ara mateix, i en el futur, demà, menjaré paella, per exemple. Així que totes aquestes són els temps verbals que anem a jugar i a treballar un poquet avui. Anem a relacionar aquestes oracions. Diu, ahir, Aina va jugar al tenis. Passat. Això no fa falta que ho escrigueu vosaltres, però és per aclarar quin temps verbal està utilitzant. Molt bé. Avui, Aina jugarà al futbol? No. Avui, Aina juga a les bitlles. Què són les bitlles? Doncs aquestes cosetes d'ací, que és molt divertit i que tirem totes si teniu molta punteria. Haveu jugat alguna vegada? Avui Aina és present perquè està passant ara mateix, en el present. Molt bé. I diu, demà Aina què farà? Doncs jugarà al futbol. Quantes coses fa Aina, I ara vosaltres ací copiareu les frases que hem relacionat en l'exercici. Ahir Aina va jugar al tenis. I vosaltres ja escriviu així, perquè a mi me costa un muntó amb la rata. Avui Aina juga a les bitlles, demà Aina va jugar al futbol. Vale? Continuem. Anem a observar el calendari i anem a completar aquestes oracions. Si avui fora dijous 25 d'abril, cosa que no és, que avui justament és 26 d'abril, podríem relacionar-lo perfectament, però anem a fixar-nos en aquest cartell. Diu, avui és dijous, perquè és dijous, «25 d'abril». Molt bé. Ahir va ser, si avui és dijous, ahir era, molt bé, dimecres. Dimecres. Un dia menys. El d'abans del 25 és el? Molt bé, 24. Ahir va ser dimecres 24 d'abril. I demà serà, si avui és dijous, demà és, clar, divendres. Divendres 26 d'abril.
segur que a vosaltres posseeix una lletra 1000 vegades més bonica. Continuem, xics? Perfecte. Diu, escriu abans, ara o després on correspon. Si ens fixem, primer hem de començar a tindre tots els materials. Diu, abans, uau. Ja hem acabat. Com ha quedat? Ara ha quedat així, de bonico. I després jugaré amb ell quan ja s'hagi assecat. L'accent. Val? Perfecte. Continuem. Diu, en equip. Quin és el vostre equip ara? Efectivament, els papàs. Raoneu sobre el que heu fet abans, el que feu ara i el que fareu després i escriviu-ho. Pues, per exemple, abans estava desdejunant amb els papis. Ara estic fent els deures amb la profe. I després ajudaré a parar la taula o a fer el dinar als papis. Això ja vos deixo a vosaltres a soletes que ho feu. Molts besitos. Anem a treballar i a jugar un poquet amb les activitats de la pissarra. Diu els temps verbals. A veure si ho tenim clar. Demà, avui i ahir. Vam jugar. Jugarem o juguem? Ajudeu-me. Diu demà al futbol. Demà vam jugar al futbol? No. Demà jugarem al futbol? Sí. Sí pega. Bé, continuem. Avui vam jugar al futbol? Dic a les 3 en ratlla? O avui juguem al 3 en ratlla? Sí, molt millor. Avui juguem al 3 en ratlla. I ahir? Ahir van jugar amb les boletes. Molt bé. Comprovem? Jupi! Ho tenim tot bé. Uau! Més. Continuem. Ahir, una poma per a berenar. Ahir menjaré una poma per a berenar. No. Ahir vaig menjar una poma per a berenar? Sí. Sí pega. Molt bé. Continuem? Demà arròs al forn. Demà menge arròs al forn o demà menjaré arròs al forn? Molt bé. Menjaré arròs al forn. I avui menge peix per a sopar. Que bo! Comprovem? Perfecte! Jupi! Ho hem fet superbé. Fem una altra? Val. A veure aquesta. Diu, escriu aquestes paraules on correspon i no t'oblides les majúscules. Ahir, avui, demà. La mestra ens va explicar què és un mapa. Ahir ens va explicar la mestra què és un mapa. Avui ens va explicar la mestra què és un mapa. Demà ens va explicar la mestra què és un mapa. Perfecte. Ahir. Escrivim ahir. La mestra ens va explicar què és un mapa. La mestra ens durà al teatre. Quan es durà el teatre? Molt bé. Demà.
Demà la mestra ens durà al teatre. I la mestra fa manualitats. Molt bé. Avui la mestra fa manualitats. Comprovem? Iupi! Continuem, xics, a veure si tenim sort. Ahir, avui i demà. Fa molt de vent. Va ploure, lliurà el sol. Fa molt de vent, quan? Avui fa molt de vent. Va ploure. Quan va ploure? Ahir, claro. I lliurà el sol? Pues esperen que demà, perquè últimament està fent un temps horripilant. Comprovem, xics? Val. Iuhu! Som superllestos. Perfecte. I per avui ja hem acabat. Demà continuarem amb més cosetes.